El Dia del Llibre ha servit per posar els escriptors de Viladecans en contacte amb els lectors. A la trobada d'autors locals han pogut presentar les seves obres i llegir-ne alguns fragments. Els llibres són de ficció i de no ficció i de temes molt diversos. Lliçons que ens explica la manera de trobar aigua, si un té aquests dons, i la manera de marcar un pou d'aigua. La meva preocupació era que la gent s'ho prengués en sèrio, això. S'ho prengués seriosament, de dir, bueno, això és una conya. No. Jo crec que és una cosa molt seriosa i que val la pena d'experimentar-ho i aprofundir-hi. Em sembla interessant que l'Ajuntament aprofiti una diada com avui de tots els ciutadans, de que tots en gaudim, i apropar-nos a nosaltres, els escriptors, els lectors, i nosaltres, els lectors, que així puguem compartir amb ells les seves opinions sobre el que escrivim. Em sembla que és un dia que una de les coses que té bona és que sigui un dia laborable, perquè em sembla que el fa molt més atractiu, i la veritat és que el gaudeixo moltíssim cada any. Les autoritats municipals també han assistit a la trobada per donar suport als escriptors de la ciutat i celebrar una festa transversal com és la Diada de Sant Jordi. Jo crec que Sant Jordi té aquesta màgia, aquesta activitat que fa que la ciutat bulli. De fet, és la primera activitat massiva o de les primeres activitats massives que donen ja la pista de sortida de l'estiu. Els carrers de Viladecans, sobretot aquesta plaça de l'Església i després al carrer Doctor Reig, són, bueno, una delícia de gent passejant i gent comprant coses per regalar. Avui és un dia gran per Viladecans, és un dia gran per Catalunya i és un dia gran per la cultura. La trobada d'autors locals ha estat una de les nombroses activitats que han tingut lloc a Viladecans aquest 23 d'abril.